He vingut a jugar a parlar de Pompeu Fabra. Un home que va viure la irrupció de moltes novetats i que, com a home modern que era, va entomar el progrés de cara, aprofitant el que oferia i adoptant nous hàbits. Segurament perquè era tan treballador i treballava sempre assegut en una taula, va saber entendre aviat que l'exercici físic era una cosa saludable que complementava la seva activitat sedentària. Jo sóc partidari decidit de l'esport, deia. Tothom, i especialment aquells que estem sotmesos a les disciplines intel·lectuals, hauríem de practicar un esport o altre. Per mi, jo trobo que el millor és el tennis. Aquesta exposició que ha estat durant aquestes setmanes aquí a la seu de Can Serra, de la Diputació de Barcelona, doncs com a Diputació hem cregut molt oportú doncs, disposar de dues exposicions per fer-les itinerants pel territori. Per tant, la nostra voluntat és que només sigui Barcelona, el Cap i Casal, però també que s'esquitxi per tot el territori, per tant que puguem arribar a tot el territori i tots els municipis puguin disposar d'una eina per donar a conèixer el que comentava ara la directora general, la potència no tan sols del personatge, sinó de la feinada ingent que va fer perquè ara tinguem la llengua que tenim. Va dedicar a aquesta tasca tota la seva vida. Si es passegen per aquesta exposició ho podran veure des de que era un gramàtic precoç, perquè era un enginyer de formació, i fins que va morir a l'exili un dia de Nadal, quan ja tenia més de 80 anys, tota la seva vida la va dedicar a aquesta tasca gran de llegar-nos una llengua completa perquè nosaltres la poguéssim fer servir per a tot i fos també per a tothom.